僕の名前は宇野木文也です。日本から来ました。私の名前は星名正樹です。日本から来ました。僕の名前は金久保祐希です。日本から来ました。You can move a mountain, you can break rocks. Some will call it practice, some will call it luck. But either way, you're going to the history book. Standing in the Hall of Fame, and the world's gonna know your name. 'Cause you burn with the brightest flame, and the world's gonna know your name. La iniciativa s'ha de buscar doncs, amb la introducció d'aquest grup inversor japonès que ha entrat aquí al Centre d'Esport Sabadell degut a l'ampliació de capital. I bé, doncs, la intenció que tenen és d'anar introduint mica en mica jugadors japonesos en el futbol base del Sabadell, que vagin adquirint els hàbits del nostre futbol base i també doncs, millorar el que és a nivell futbolístic, introduir-se una miqueta en el futbol europeu. Realment és una cosa complicada perquè el tema de l'idioma és molt difícil, no saben ni anglès, ni català, ni castellà. Llavors, l'idioma que més ens podem entendre és el futbol i a través de la imitació dels altres nanos i això creiem que s'han pogut adaptar bastant bé, han vist els nanos com entrenen, el llenguatge del futbol és mundial i per tant hi ha moltes coses que m'imagino que les faran igual allà en el seu país i jo crec que això ha ajudat molt als nanos a integrar-se. També ens han ajudat algun traductor que ens ha vingut aquí algun dia si hem tingut algun problema o això. És evident que el llenguatge és un hàndicap important, llavors a mi m'han comentat que saben alguna coseta d'anglès, no tots, i a partir d'aquí doncs tot és amb un traductor, que ja teníem un company japonès aquí que està mirant i com funcionem i tal, doncs ens ajuda a interpretar-ho. Estoy explicando organización de entrenamiento para comunicarse entre japonés chico y entrenador. Los chicos japoneses, no hablan nada, entonces, explicando como técnica, cosa de técnica, esta cosa, no? El nivell el veig bastant bo, encara que l'idioma pot ser una barrera, entenen bastant l'objectiu dels exercicis i el veig bastant alt. El més gran està allotjat a l'Hotel Sabadell amb la seva mare i els altres dos nanos, que tenen 11 i 8 anys, estan a casa de dos directius del Centre d'Esport Sabadell. M'imagino que si hi ha espai i hi ha una demanda a nivell de japonesos, doncs suposo que aniran venint ràfegues de nano a provar, a mirar com funcionem aquí y supongo que si agrada, que es el que pienso, doncs aniran venint. Todas estas cosas son positivas, ¿no? Al final el intercambio entre culturas de niños de otros países, pues bueno, pues hace que el club sea mejor, que esté progresando, que se está viendo y bueno, pues desear lo mejor y sobre todo que sea al revés también, ¿no? Que los chicos de Sabadell pues en un futuro a corto plazo puedan ir allí y ver cómo es Japón, ver la cultura de trabajo, ver todo cómo funciona y bueno, pues yo creo que en general seguro que es positivo, ¿no? Visca Sabadell! Visca Sabadell! Visca Sabadell!